Ja fa gairebé més de 15 anys que Esquerra Republicana de Catalunya Cardedeu posa una paradeta informativa durant la Diada de Sant Jordi al poble. Durant aquests 15 anys no ha hagut cap tipus d'incidència fins ara. Nosaltres, el dia 13 d'abril d'aquest any, el president de la secció local d'Esquerra presenta una instància per muntar una paradeta de repartir material de la secció local al Sant Jordi la tarda del dilluns. Aquesta sol·licitud, via instància, se'ns respon, em sembla que és a partir del 19 d'abril, dient que ha sigut desautoritzada la nostra sol·licitud perquè s'ha presentat fora de termini. Un termini que marcava un ban que es va fer aquest any per al Sant Jordi que pretenia regular les parades de flors i de llibres durant la diada, no? I que estipulava que l'11 d'abril era la data límit per demanar parada per Sant Jordi. I a 20 demanem una reunió amb la responsable política del Sant Jordi, que en aquest cas era la senyora Ingrid Ruiz, i no hi pot anar el president perquè està ocupat per feina i assisteixo jo també com a secretari d'Esquerra Republicana de Cardedeu. Doncs bé, la reunió, tot i que és molt cordial amb la senyora Ruiz, no arribem a cap entesa, en plan doncs que la desautorització, la no autorització de la parada és ferma i que a partir d'aquí doncs, no la podem muntar. En aquest sentit és quan des d'Esquerra sí que fem una reflexió i diem en qualsevol cas, cada any ho hem fet, traiem una tauleta, ens posem en un racó, no molestem a ningú, repartim el nostre material, estem una estoneta, dues, tres horetes, i ens anem cap a casa i aquí ja s'ha acabat. Però la veritable sorpresa se la van endur quan el passat 4 de juny Miquel Pujades, militant d'Esquerra, va rebre una notificació a títol personal de l'obertura d'un expedient sancionador. D'entrada em xoca molt perquè en cap moment vam pensar que el que estàvem fent, jo entre d'altres repartint els butlletins de la secció local i també uns punts de llibre que fa més de 10 anys que venim fent expressament pel Sant Jordi Cardedeu i que els hem repartit sense cap tipus de problema ni de conflicte, doncs aquest cop, curiosament, m'arriba a mi personalment aquesta obertura d'expedient amb una possible multa doncs, de 200 euros. I bàsicament el que venim a dir, és que jo estava a la paradeta aquesta de repartir gratuïtament, repeteixo, butlletins d'Esquerra i un punts de llibre de Sant Jordi per Cardedeu, que jo estava en aquesta paradeta com altres militants i simpatitzants d'Esquerra, tant uns repartint i gent que se'ns acostava doncs, a recollir el material, que en cap moment cap agent de la Guàrdia Urbana se'n va dirigir a mi o qualsevol altra persona que estigués allà per dir-nos que estàvem cometent alguna falta greu. I en tercer lloc, que qui va fer la sol·licitud formal de poder muntar aquesta paradeta per Sant Jordi va ser el president de la secció local d'Esquerra, a Cardedeu. En aquest expedient sancionador se'ls fa responsable d'una infracció administrativa greu per l'ocupació sense autorització municipal de la via pública durant el dia de Sant Jordi. Se li va dir, ho has presentat tard, aquest any no hi ha grups polítics per Sant Jordi, i ell s'hi va posar, la seva organització, i ell està en una organització. I a veure, a partir d'aquí, doncs ell coneix perfectament els mecanismes que té per fer les al·legacions que pertoquin. Jo crec que el més fàcil és presentar-se com una víctima, però hem d'assumir allò que fem, ni més ni menys, i més quan se t'ha avisat i se t'ha dit. Si a mi em diu, si jo sé que no puc passar un semàfor en vermell i li passo, ja sé que m'arrisco. Ara, és més fàcil fer polèmica. I em sap greu, perquè és una persona a qui m'aprecio.